Són les 9. M'acabo de llevar, estic a ER. Sempre llevo a les 9 aquí a ER, no sé per què. Home, bon dia. Tinc la sensació que he començat a gravar molt malament, però bueno. Encara m'estic llevant. Avui vull anar amb bici. Vull anar a 2 refugis que hi ha per aquí a prop. Aquí ens hauríem veure bé. Vull anar a 2 refugis que hi ha per aquí a prop i tinc moltes ganes. Abans he d'esmorzar i no tinc gens de ganes. He esmorzat, em canvio i crec que ja podré marxar. Sabates. Vale, ja ho tinc tot. Volia marxar de casa a hora decent, però com sempre m'he entretingut. Ara sí. Ho estic deixant el poble enrere. Parell, engalls. Fa pinta que avui em cansaré, sí. Però bueno, això es tracta. Dia. Són francesos. Bueno, he de dir que aquesta ruta, la que faig avui, de fet es diu vaig al refugi a la Colassa, i després refugi de Núria. És una ruta que porto fent durant els últims 4 anys, em sembla. El primer cop que la vaig fer amb el meu germà. Ei, Yuri, què passa? Què passa, cigalero? I res, la vaig fer que estava en molt mal estat jo, vull dir, estat físic, era deplorable i bàsicament m'arrastrava pels camins. L'Uri em tenia que esperar tot el rato. I res, suposo que com a pique personal, després d'aquell cop, doncs la vaig començar a fer cada any. A més és molt maca, fa molta pujada, però és molt maca. Així que cap allà. Doncs d'ara en endavant m'esperen 15 quilòmetres tot en pujada, ni una baixada. És el tros més dur de l'excursió. Però bueno, mica en mica. El camí ja és de terra. Això vol dir que crec que estic a la meitat, més o menys. No es veurà bé, però pel que veig no estic ni a un quart. Ai. Estem aquí. Ara anem cap a aquest refugi. I aquí a la punta. Nosaltres hem sortit d'aquí. De per aquí. I la pujada acaba on hi ha aquest icono de pujada a muerte. Aquí acaba. Doncs ja estic al refugi a la Colassa. Estic carregant energia. És aquest. Hi ha un matalàs molt còmode, pel que sembla ha de ser molt confortable. Pots fer barbacoa si vols. És el típic lloc on quedar-te a nit faria bastanta por, em sembla. I a fora, doncs, bones vistes. És el riu. I res, ara em tocarà un bon tros de pujada. He de baixar cap allà, pujar per allà i fer la volta cap a darrere. Seguim pujant. Us està cansat, ja? Però encara falta bastant. Excepte la pujada, el paisatge i tot sí que va canviant. Cada cop més amunt. No sé, no es veu res, oi? No sé. Doncs ja he arribat en el pla, en el punt més alt. I el punt més alt està aquí darrere. Estic
estic baixant. Hòstia, és que hi ha troncs. Això l'últim cop que vaig venir estava tot ple d'arbres. No, això no. Això no. El tros d'allà dalt. On es veu aquell arbre tallat, tot allò cap endarrere, són arbres deforestats. Doncs ja estem baixant cap al refugi Camí de Núria. De fet, des de l'última esplanada que hem vist on hi havia els arbres, allò és el punt més alt de l'excursió i a partir d'allà doncs, és tot baixada pràcticament fins a casa. Ara estic aquí amb bones vistes. Allò és l'estació d'esquí del Puigmal. Allà hi ha el Puigmal. No sé si es veu, però... De fet, no sé si és allò, diria que sí. Res, tota la vall. No es veu perquè cau aquí darrere, però bueno, es veurà aviat, fins que vaig cap al refugi. Està ple de temps. Aquest punt és molt important perquè els primers anys baixava per allà rapidet, pel camí aquest, i seguia cap avall. Quan estava bastant avall me n'adonava que per allà no era i havia de tornar a pujar perquè es veu que és per aquí. Després vaig entendre perquè eren aquestes pedres gens apilotonades. Però els primers anys era sempre baixar un bon tros cap avall i després haver de recular pujant. Però bueno, he madurat. Des d'aquí ja veig el refugi Camí de Núria. El tinc aquí mateix, tot baixada. S'agafa per aquí i després faig la volta cap allà. Estic a res d'arribar. De fet, és un vídeo bastant innecessari. Ho gravaré quan arribi baix, però... Ja. A més, senten els grits com el típic que no fa gens de gràcia. Ja estic en el segon refugi, el refugi Camí de Núria. Ara ha sigut tot baixada, vull dir que estic cansat. Abans es podia entrar, ara no ho sé. Sí, es pot. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Un refugi que està una mica més cuidat que l'altre. Mira quin detall, una palla i tot, tu. Hòstia, hi ha una escombra. Es pot escombrar i tot, però això està tan net, home. Res, aquest és el segon refugi. De tancar, perquè no entren animals. Oh, aigua fresca. No sé si podia anar. Que mica passar-hi. Hòstia, sembla que estic pixant, escolteu. Ens hem fet els dos refugis, ara ja toca seguir la baixada fins a arribar a Er, com bé diu el cartell. Res, no crec que m'hi estigui gaire, són tots zigazagues. I està aquí mateix, encara que no es veu. Baixant en bici està aquí mateix. Així que ja deu ser hora d'anar a dinar, no sé ni quan hi diré. Sí, arribaré perfecte per dinar. Guai, m'agrada dinar. Està bé. Doncs ja estic a casa, excursió molt xula, sempre està bé anar per aquests camins. A més, hi ha 50.000 rutes i per aprofitar. Vale. Ens vaig a dutxar i a fer el dinar. No sé què em fa més pal de les dues coses, però... Amb dutxa feta, risotto fet i ja només falta dinar. Hauré d'anar a comprar, però abans no comenci a ploure, que em fa pinta. Aniré a fer una volta pel llac. Això va estar ben al llac. Aquest és el llac que vam anar fa uns quants dies amb l'Anna i amb el David. Podeu veure el vídeo aquí dalt si és que el sé posar, si no ho posaré a la descripció. I res, realment va ser molt divertit, ens ho vam passar molt bé. Vam quedar sense braços, però va valer la pena. Volia anar a comprar després, però he decidit que hi aniré ara i així ja m'ho trec de sobre. Cap allà.
Estic a Puigcerdà i encara no he comprat. Estic a Puigcerdà i ja he comprat. I això és el que he comprat. Val, no sé ni quina hora és. 6:30. Si porto 3 nits aquí i cap dia he pogut veure la posta de sol encara. Sempre estaré per als matins i núvol a les tardes, nits, vespres. S'ha de dir que editar així amb aquesta tranquil·litat és molt més fàcil. Això que per allà baix està tronant. Ei, ocell, ei! Doncs fins ara estava fora, que s'estava fresquet. De fet estava bastant fresquet, un jersei no m'hauria anat malament. I tinc gana. I em sembla que em faré caldo per sopar. Sopa calenteta. Sí, decidit, sopa calenteta. On està la sopa? Porta la sopa aquí. Anem per feina, està tot molt bo, vale? Està tot molt bo. I per acabar el dia abans de dormir, sèrie i poca cosa més. Vai, bona nit.